40 metres endins de la terra, les parets de marès acaricien la veu carregada de profunditat de Joana Gomila. És com si els trencadors de les antigues pedreres haguessin esculpit l'escenari per a l'ocasió. Per arribar aquí, en aquest espai tan impressionant i que mos acull i convida. La seva investigació sobre els ecos i les ressonàncies de la música popular mallorquina ha trobat en l'Àlia Aiguader i en Magí Serra un cos, una fórmula màgica per convertir el seu treball en moviment. Per primera vegada toco una mica la tradició perquè la Joana Gomila ve de la tradició. Cançó i dansa i les darreres llums del capvespre entrant dins les pedreres, amb l'espectacle de sa mateixa, Lítica, inaugurat la novena edició del festival Pedra Viva.